ens ha trucat aquest migdia que tant ella com el seu company són positius a Covid i que no podia venir. Tenia presentació avui i demà i ha hagut d'anul·lar els dos perquè clar, està confinada a casa seva a Barcelona i no ha pogut venir. Però jo crec que la categoria, el nivell dels dos ponents que hi ha, i després intentarem la Marca i jo respondre alguna pregunta que hi pogués haver més de l'àmbit que portava la Gabriela, doncs que podrem tindre un debat i sobretot una participació vostra al nivell que esperàveu. Per tant, desitjar només que la Gabriela i el seu company doncs, els hi sigui i que d'aquí uns dies ja pugui tornar a fer aquest tipus de debats que em porta molts des de meitats de l'any passat que vam començar. Bé, dit això, el debat d'avui no és tant una presentació que ja les hem anat fent pel territori de què és el debat constituent. Sabeu que hi ha una pàgina web on t'explica l'origen, la Marca després ho explicarà una miqueta, però molt breument. El que pretenem avui és, tenim l'excusa que tenim dos molt bons ponents, un que és advocat i l'altre que és lingüista, poder parlar de temes que ens interessen molt avui en dia sobre drets individuals i col·lectius i l'altre el tema de la llengua que últimament ens ha portat una mica per una sèrie de discussions familiars i professionals de què hem de fer amb la llengua. El que voldria una miqueta és escoltar-vos a vosaltres. Per tant, tenim l'excusa per començar el debat amb els dos ponents, però sí que tenim un temps més llarg al final doncs, de que parlin ells perquè pugueu fer-los amb ells o dir la vostra sobre els temes que volíem. Recordeu-vos que és importantíssim, que Marc us explicarà, que un dels objectius principals d'aquests debats és que la gent que ve es pugui registrar dintre de debat constituent per poder accedir al qüestionari que hi ha, que és el motiu fonamental d'haver fet el debat constituent, perquè la gent participi i digui què vol. Per tant, al final de tot, després dels precs i preguntes, els que us vulgueu quedar una estona més, la Marc i jo us ajudarem a registrar-vos i a partir d'aquí ja podeu entrar al debat constituent a contestar el qüestionari. No? Per tant, Marc, tenc tot. Bé, bona tarda a tothom. Mireu, molt ràpidament, perquè segur que pràcticament tothom, tots els que sou aquí, segur que heu assistit en alguna presentació del debat constituent i per tant avui tothom sap què és el debat constituent o quasi bé tothom i més després del concert que vàrem fer el 18 de desembre a Barcelona amb en Lluís Llach. Mireu, l'any 2018 el president Torra crida a la Casa dels Canonges, crida en Lluís Llach. Li diu que està pensant que vol que per primer cop la ciutadania pugui decidir, la ciutadania pugui parlar, la ciutadania pugui, en un acte d'empoderament, la ciutadania pugui decidir, i no només els polítics o juristes, pugui decidir quin ha de ser el marc en el qual hem de viure, quina ha de ser la societat que volem. A partir d'aquí es forma el Consell Assessor del Debat Constituent, el Lluís Llach, la Gabriela Serra, i entre 8 i 10 persones més, totes de moltíssima rellevància, cada una en el seu camp. Es forma aquest Consell Assessor. Aquest Consell Assessor és el primer que va començar a treballar i a partir d'aquí, el 2019, es forma el que diuen la Coordinadora Nacional d'Enteses, de la qual Agustí i jo en formem part pel territori, per aquí, per la nostra demarcació. A partir d'aquí, què dir-vos? Doncs molt ràpid. Què és el debat? El debat ha de ser la metodologia per preguntar a la ciutadania com volem que siguin les normes, les regles de convivència i que hauran de marcar una futura Constitució catalana. Per això s'ha definit amb un qüestionari de 144 preguntes, dividides en 7 àmbits. És la manera de preguntar a la ciutadania, és la manera de preguntar-nos com volem que sigui aquesta societat. En aquest qüestionari trobareu preguntes del tipus: volem que Catalunya tingui exèrcit, no volem que tingui exèrcit, com ha de ser la sanitat, com ha de ser l'educació. Es tracta d'això, d'opinar, de participar. Contra més gent participi, contra més gent entri a la web, es doni d'alta mitjançant l'APP i participi en aquest qüestionari,
d'alguna manera, lògicament, més valor tindrà en un moment que, un cop acabada la participació ciutadana, la prevem a finals de maig, veurem si ho podem respectar, la pandèmia ha fet molt de mal i d'altres circumstàncies, però en principi aquesta fase participativa s'acabarà i mitjançant aquest organisme que en diem el Fòrum Cívic i Social es farà la recollida de totes aquestes opinions per part de la ciutadania, per part nostra, i es farà avançar. Per tant, el que us dic, necessitem que contra més gent millor participi, contesti. Es tracta d'això, de l'empoderament de la ciutadania, ni més ni menys. Som? Bé. Bé, entrem ja amb els dos ponents. En primer terme, en Pere Grau, que debatrem una miqueta sobre els drets individuals i drets col·lectius. En Pere és advocat col·legiat en exercici a l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Tarragona. Des de l'any 1984 és soci fundador d'un despatx especialitzat en dret d'empresa, és membre del col·lectiu de dret públic català Mas Pons i Anglesell, és assessor jurídic de l'AMI a la circumscripció de Tarragona, és membre, ara aquí podria obrir un ventall ben ample, ell me diu que digui que és membre de Juristes per la Independència de l'ANC i de Juristes per la República, però això queda curt, perquè està en molts altres àmbits jurídics. Entre els anys 87 i 91 fou conseller de l'Ajuntament de Tarragona, essent tinent d'alcalde d'urbanisme, llicències d'obres i president de l'empresa municipal de transport públics de Tarragona, l'EMT. Militant de Convergència des del 83 fins al 2004 i ha exercit diversos càrrecs i ha estat membre del Consell Nacional en diferents períodes. Entre el maig del 2015 i el novembre del 2017 fou membre del Secretariat Nacional de l'ANC. Per tant, el Pere es va donar molt amablement com a disponible per poder parlar de drets individuals i drets col·lectius. La pandèmia ens ha ensenyat que a vegades la línia divisòria entre què és un dret individual i un dret col·lectiu porta discussions. No entrarem en aquest tema ara encara, perquè hi ha unes preguntes algo més genèriques, però que és molt interessant que un advocat del seu prestigi ens pugui donar la seva visió. Com dèiem abans, en el qüestionari hi ha preguntes que són semblants amb aquesta, no exactament, i el que pretenem és que les respostes que ells ens donin, el Pere i el Jordi, us puguin ajudar a escollir de les diverses preguntes, de les diverses respostes que hi ha a les preguntes del qüestionari, quina és la més adequada segons vosaltres. No? Però cadascú és sobirà a l'hora de respondre. Ell simplement il·lustra quina és la seva visió. Per tant, Pere, gràcies per seguir. Tenim tres preguntes, veurem una miqueta si després amb el que ens puguin dir els oients doncs, n'hi ha alguna més. Creus que tots els drets individuals i col·lectius, tant civils, socials com polítics, que reconegui la futura Constitució del nostre país, haurien de tenir el mateix grau de protecció i exigència? Constitucions quan tinguem la possibilitat de fer la nostra pròpia Constitució.
Deia que és important la distinció entre l'exigència per una banda i per l'altra banda la protecció, perquè protegir drets, tots els drets són protegibles, exigibles ho són també tots, però la mesura en la que la llei hauria de preveure el garantir aquests drets hauria de vindre una mica en funció de la qualitat d'aquests drets. Jo penso, i insisteixo, és una opinió personal, que no és el mateix el dret a la vida, per dir-ho d'alguna manera, que el dret a la protecció de les dades de caràcter personal, que no hauria de ser també un dret. I llavors, per analitzar una mica quina és la contundència i la intensitat d'aquests drets i d'aquests drets fonamentals, potser seria interessant que analitzéssim abans d'on venen aquests drets, per una banda, però per l'altra, com es poden classificar els que són més transcendents dels que són una mica menys transcendents, perquè tots ho són. Aleshores, des d'aquest punt de vista, jo els classificaria com els que són els drets naturals de les persones, els que li venen donada per la seva condició de persona, i aquells d'aquests altres drets que venen donats com a organització social que s'ha dotat i que convencionalment s'ha vingut a acceptar que són drets de la gent. Els que són absolutament indiscutibles i venen tots reflectits, hi ha diversos documents que els relacionen i dels quals quasi totes les constitucions actuals han vingut a emetre com la font directa de la seva inspiració per incorporar-les en els propis drets constitucionals de cada respectiu país. Per una banda, ens trobem amb la Declaració Universal dels Drets Humans de l'any 48 de l'Assemblea Nacional de les Nacions Unides, que va convindre que aquests eren els drets fonamentals i universals que tot home o tota dona tenia. Posteriorment, va vindre, i com a conseqüència de les diferents treballs que s'han realitzat a l'ensí de la Unió Europea, amb el que és la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea, que van formar l'any 2001, i que allí venen d'alguna manera a recollir pràcticament, quasi bé fotocopiada, aquests drets fonamentals, però molt més matisats de cara a la capacitat que tenen els respectius estats que formen part de la Unió Europea per poder-los garantir i per obligar als estats que aquest sigui la carta mínima de drets dels ciutadans de la Unió Europea. I per tant, com que el nostre àmbit geogràfic d'alguna manera hem d'aspirar que sigui justament aquest, perquè ens agradi o no, geogràficament estem incardinats en tot cas a Europa i amb tota seguretat, quan la República Catalana es proclami o es torni a aixecar la suspensió, el més probable és que nosaltres intentem formar part de la Unió Europea i per tant serà dins d'aquest marc jurídic en el que ens haurem de moure. Avui ha sortit, o ahir va sortir ha sortit una petita polèmica de Tom, jo suposo que té més un caràcter més polític que jurídic, però no des de ser interessant, que el president Macron, a Tom de que la nova presidenta del Parlament Europeu, que és una maltesa popular i antiabortista, proclamada, doncs, per deixar les coses clares com a bon republicà, vull pensar, el que ha exigit és que dintre d'aquesta carta dels drets dels europeus s'incorpori el dret a l'avortament, el qual ja tenim dintre del propi sí del Parlament Europeu un conflicte que hauran de debat. Però també és molt interessant que tinguin aquest debat, perquè a la mesura en què el Parlament Europeu es debati i es tracti quins són els drets de cadascun dels ciutadans que estem residint i vivint a Europa, d'alguna manera tots els estats, fins i tot aquells que són més proclius en complir l'obligació de respectar-los, es vegin obligats cada vegada a acceptar més el que a tota Europa es té per normal. Per tant, els drets són tots exigibles, els drets tenim dret a que se'n siguin respectats i garantits, però la intensitat amb la que ho han de fer els poders públics, la intensitat amb la que ho hauria de fer la futura República Catalana, no és el mateix per tots ells.
i per tant hem de saber trobar entre tots plegats quin és l'àmbit de garanties i els mecanismes per garantitzar-los i per reivindicar-los per quan se sentin violats alguns drets. Però n'hi ha que és impensable que ho puguin ser. Hi ha uns determinats drets que són bàsicament els que contenen la Carta de les Nacions Unides, que aquests, cap d'ells pot haver-hi la menor sospita de que algú pot prescindir, pot manllevar-los, pot atacar-los o pot condicionar. I per tant, si volem entrem en el detall, però és que hi ha una relació bastant llarga, que els que afecten la dignitat, podem parlar del dret a la vida, de la dignitat de la persona, de que no pot haver-hi esclavatge ni treball forçat, de la llibertat i la seguretat a la que tenen dret tots els ciutadans, de la vida privada i familiar, de les dades de caràcter personal. Però insisteixo, jo penso que aquestes no són uns drets vitals, cadascú pot tindre la seva opinió. Jo penso que preservar drets és un dret efectivament que s'ha de garantir, però penso que n'hi ha d'altres que són molt més importants. El fet de contraure un matrimoni, el dret de fundar una família, la llibertat de pensament i de consciència i de religió, la d'expressió i d'informació, la de reunió i associació, la de la llibertat de les arts, de les ciències, de l'educació, de la sanitat, de la llibertat professional, de la llibertat d'empresa, del dret a la propietat, del dret d'asil, de la igualtat davant la llei, de la no discriminació, de la igualtat entre homes i dones, dels drets dels menors, de les persones grans, de la integració de les persones discapacitades, de la negociació i de l'acció col·lectiva en defensa de dels drets dels treballadors, dels serveis de col·locació, de les condicions de treball justes i equitatives, de la prohibició del treball infantil, de la vida familiar i professional, de la seguretat social i de l'ajut social, de la protecció de la salut, del medi ambient, dels drets dels consumidors. I aquí ja comencem amb el que serien els drets més de caràcter col·lectiu, com és el ser elector i ser elegit en les eleccions, el dret a una bona administració de les institucions, el dret a tota la documentació que li afecti a cada ciutadà i que les administracions tinguin sobre ell, això és molt important, del dret a petició, de la llibertat de circulació, de la protecció diplomàtica dels ciutadans, de la tutela judicial efectiva i a un jutge imparcial, de la presumpció d'innocència i del dret de defensa, dels principis de legalitat i proporcionalitat dels delictes i de les seves penes i del dret a no ser acusat o condemnat dues vegades pel mateix, pels mateixos delictes. I per tant, això comporta també la presumpció d'innocència. Si voleu podem entrar en l'anàlisi o el desgranament de cadascun d'ells, però jo penso que és molt important que tots us han sonat aquests drets, tots sabem que els tenim, però també tots sabem i tots hem conegut casos en els que, desgraciadament, han estat violats alguns d'aquests drets. I per tant, no és tan important des del meu punt de vista que la Constitució catalana faci una descripció d'aquests drets, sinó que estableixi molt clarament quins són els mecanismes a través dels quals l'exercici d'aquests drets seran garantits i seran reprimits aquells que intentin impedir que aquests drets es puguin exercir. I de moment que tinc aquí. Gràcies, Pere. Una segona pregunta, que també crec que és un tema que sobretot aquí a Catalunya ha marcat una miqueta certes discrepàncies. En tota Constitució, en un país democràtic, es parla dels tres poders principals, el legislatiu, l'executiu i el judicial. I parlant d'aquest últim poder, com espera que ets en el sistema judicial, perquè dia a dia hi treballes, i amb l'objectiu de tenir un sistema judicial més just i equitatiu, creus que és millor que els integrants dels alts tribunals i dels òrgans rectors, per exemple el Tribunal Suprem i el Consell General del Poder Judicial, els han d'escollir els polítics, poder legislatiu, poder executiu, o és millor que siguin escollits per meritocràcia pels seus propis companys de judicatura? Perdó per la pregunta. Bueno, jo penso que per respondre això s'ha de fer una reflexió prèvia. És a dir,
estem parlant d'un estat democràtic consolidat o estem parlant d'un estat que es diu modern, un estat modern de dret? No? Ho dic perquè en els diferents models europeus, que són els que, insisteixo, tenim més a prop i que podem veure com es governa i com es distribueixen els tres poders, com es governa concretament els jutges o el poder judicial, tenim coses ben curioses i ben diferents en funció dels estats i en funció dels costums que s'han donat a cada un dels estats. Però, curiosament, en els estats, a mesura que són més, que estan més consolidats democràticament, els poders públics més se n'enfien dels jutges. I, per tant, se n'enfien de la seva capacitat d'autoregulació. Perquè determinades pràctiques que es donen en determinats països és impensable que s'hi pugui produir. En canvi, en aquells països on les sospites, quasi sempre fundades, d'un mal ús de la gestió del poder judicial i d'altres, les constitucions que ho regulen i els mecanismes jurídics que ho regulen es veuen obligats a establir moltes cortapises i moltes mecanismes de control, de vigilància de l'un sobre l'altre. Per exemple, on és el cas espanyol, per exemple, de la Constitució espanyola, que és molt clar, que la designació dels òrgans de govern del poder judicial és estrictament polític i queda reduït molt poc a l'autorepresentació dels propis professionals de l'administració de la justícia. És també, per exemple, el cas italià. Amb els italians també hi ha un control molt directe per part de les cambres legislatives sobre el nomenament del poder judicial. En canvi, ens trobem en països més avançats, com és el cas d'Alemanya, com és el cas de Suïssa, com és el cas d'Àustria, en el que no solament es permet l'autoregulació del propi sistema judicial per part dels jutges, sinó que fins i tot es confia en que el poder executiu el gestionarà correctament i ningú no posa en dubte que hi haurà interferències en l'administració de justícia perquè el ministre dels lands o de cada un dels lands o dels territoris que tenen conferida aquesta responsabilitat, ningú dubta que el nomenament i la gestió de l'administració de justícia es farà d'una manera justa i sense interferència. De manera que és important a l'hora de determinar quin és el sistema que jo prefereixo. Jo prefereixo tenir un sistema avançat, un sistema en el que la gent confia en els professionals, en què un sistema com el d'Alemanya, que ningú posa en dubte que la constitució dels tribunals està feta d'una manera equitativa i justa, proporcionada i sense... Fixeu-vos que a Alemanya, per exemple, res impedeix als jutges poder pertànyer a partits polítics. Cosa que hi ha altres llocs que ho tenen prohibit, no? Però com si no existís aquesta prohibició, perquè les seves actuacions els delaten sovint. Per exemple, en el sistema alemany permet que l'administració de justícia sigui exercida no solament per professionals de l'administració de justícia, com a jutges, pot ser també exercit per acadèmics, pot ser exercit també per advocats, perquè la formació i el grau de formació i de preparació que tenen tant els jutges com els advocats, com els professors o professores de dret de les diferents universitats, tenen un nivell tan alt d'exquisitesa en el coneixement del dret que no hi ha cap dubte que poden ocupar qualsevol dels càrrecs que li proposi el ministre de cada any per formar part d'un determinat tribunal. I ningú no posarà en dubte ni la seva capacitat, ni menys a cap la seva imparcialitat, tot i saber-se la seva adscripció política. Fixeu-vos això. Vull dir, es diu democràcia. Per tant, el mecanisme més important del que ens hem de dotar és creure'ns que veritablement farem una república on hi haurà igualtat de drets, on el que primarà no és les agendes i tindre el número de telèfon del jutge que haurà de posar la sentència, sinó que el jutge que posarà la sentència es mirarà a veure qui realment té la raó. I això exigeix no solament canviar el mecanisme de control dels jutges, però també exigirà que hi hagi un canvi radical
en l'administració de la justícia en quant a la llei formal que haurà de regular. Tenim, estem acostumats a que les lleis espanyoles en les que ens llegim estan encorsetades amb el formalisme i que la pòlissa de 25 pessetes, per dir-ho d'alguna manera. Si no portes la pòlissa no t'admeto el paper. Escolti, però el que demano en aquest paper és just? Tinc dret a obtindre allò que demano? Vostè no me l'admetrà perquè falta la pòlissa de 25 pessetes? Aquesta és l'administració de justícia que tenim avui i aquesta és l'administració de justícia que hauríem de canviar. I per això el que cal és modificar molt la nostra legislació, però el més important és tindre una Constitució que ho permeti. Per tant, torno a començar. Jo sóc partidari de que siguin els propis jutges en un estat consolidat democràticament o lliure de prevencions d'influències externes, que siguin els propis jutges els que regulen la seva gestió, la seva administració i el govern de les diferents cambres que han d'administrar justícia. Fixem-nos, per exemple, que en el cas d'Anglaterra, el Tribunal Superior més alt està a la Cambra dels Lords, que ho formen 12 persones, del qual només 5 són magistrats professionals. La resta són lords. Vull dir, hi ha coses realment sorprenents i que fins i tot algú que ho fa pot entendre que aquestes persones poden estar molt contaminades per les seves ideologies i per la seva manera de pensar i fins i tot per les influències que puguin tindre. No. Hi ha llocs al món on la gent que imparteix justícia imparteix més justícia i està fora de tota influència exterior. També és a dir que aquí en tenim de jutges que són així, eh? Encara en queden de jutges, de bons jutges que es miren les peticions de la gent i no les influències que els donen. Però aquí tenen un problema. Si es limiten només a impartir justícia, difícilment podran escalar cap a òrgans més amunt. Aquest és un altre tema que potser no toquis. Molt bé, Pere, molt clar. Tot i que sembli ciència-ficció, ara tenim un instrument que és el debat constituent que ens pregunta aquest tipus de coses i on per primera vegada nosaltres podem exercir, podem dir el que volem. Per tant, jo us animo, després d'escoltar respostes com la que ens ha donat el Pere, de que tingueu voluntat d'entrar, de contestar el qüestionari, com deia la Marc abans, com més gent siguem que contestem, més credibilitat tindrem quan al final ho presentem al poder legislatiu, que és la idea, no? Pere, l'última pregunta, després passarem al Jordi. Vull fer un apunt simplement. Hi havia una cosa, una anècdota que us voldria explicar, perquè és molt gràfica de quina és la mentalitat espanyola en relació a tot això. Jo, entre altres coses, soc advocat d'un col·legi d'enginyers i de tant en tant em toca reunir-me, ara ja no perquè amb la Covid ja no passa tant, sobretot les fem per videoconferències, no sé què. De tant toca anar a Madrid, perquè està tot centralitzat, a tindre reunions amb la resta d'advocats de tots els col·legis d'Espanya per unificar criteris i aquestes coses. I va sorgir un problema, que és el que estàvem tots discutint, en el que el Tribunal Suprem havia pres una decisió en relació a una forma d'organitzar, per una banda, els col·legis professionals, però per l'altra, per accedir les professions d'enginyers a la funció pública. Ara no us en corregirem molt de tard, però la cosa més o menys ha anat aquí. Bé, doncs des del Consejo General d'aquest espanyol d'ingenieros de cohetes i bé, se'ns va instar als advocats de províncies perquè parlessin amb els nostres respectius governs autonòmicos para que presionaran a sus parlamentos autonómicos para que adecuaran la ley autonómica al que había decidido el Tribunal Suprem. Yo con el país me iba a perdonar-me, le voy a decir, escolta, tú saps lo que ens acabas de dir? Ens acabas de dir que influïm en el poder executiu perquè els seus
representants que tenen en el poder legislatiu facin una llei del, com diu, el poder judicial. Doncs, abans, a tom de que es parlava de la divisió de poders, això és la concepció que tenen de la divisió de poders a Espanya. Vull dir, dieu-los als vostres governs que li diguin als seus parlaments que facin lleis d'acord amb el que diu el Tribunal Suprem. En fi, això és el que no volem per una Constitució republicana. Claríssim. L'última, Pere. En un país com el nostre, Catalunya, que és terra d'acollida de moltes immigracions tant locals com externes, quins drets constitucionals creus que se'ls hauria de reconèixer independentment de la seva situació administrativa? És a dir, que tinguin papers o no tinguin papers. És que, per començar, és què són els papers, no? Potser hem de fer una Constitució que això dels papers no ens ho revisem, no? Què vol dir tindre papers o no tindre papers? I va haver un moment en què les coses han canviat, però jo recordo quan anaves a Anglaterra i te posaves malalt, anaves a un hospital allà que t'atenguessin i deies vull pagar, no, vostè està sota la protecció del govern de sa majestat. No te preguntaven d'on venies. Doncs a mi m'agradaria que això passés aquí. Això m'agradaria a mi. Jo crec que les persones que viuen entre nosaltres tenen exactament els mateixos drets que nosaltres i hem de procurar que així sigui. Hi ha algú que pot qüestionar i qüestiona, potser seria objecte de debat, parlar si el dret de sufragi podria ser un dret que podria limitar-se als que tenen la nacionalitat. Ja està previst en moltes constitucions que hi ha dos sufragis que estan perfectament reconeguts, uns que són per les eleccions locals, que pel fet de simplement que un ciutadà estigui censat en un determinat municipi té dret a votar en les eleccions municipals. I qualsevol ciutadà d'una nacionalitat de la Unió Europea té dret a votar les eleccions europees. Més discutible pot ser les, diguem, nacionals o les estatals o les dels lands o les que siguin. Jo penso que en el moment en què hi ha un ciutadà que ha vingut i està entre nosaltres, a partir d'aquell moment li hem de garantir els mateixos drets que tenim tots, els ciutadans d'aquell país i els residents d'aquell país, amb papers o sense. Això és un altre tema. Gràcies, Pere. Aquesta pregunta i la resposta que ell ha donat les trobareu dintre del qüestionari, amb altres opcions, òbviament, perquè tothom lliurement escollir què en pensa de tot plegat. Bé, gràcies, Pere. Passaríem el torn ara a la Marc i al Jordi per parlar d'un altre tema molt important per a nosaltres, com és la llengua i les seves derivades. Gràcies, Agustí. Jo. Un segon només. Per motius de que és una sala tancada, que no hi ha finestres i tal, ens han donat un temps màxim per estar aquí de 90 minuts. Per tant, a les 9 hauríem d'haver acabat i marxat. Val? No ho podem allargar tot el que vulguem. Sí. Jordi. En Jordi de Bofarull Bertran és secretari nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. És llicenciat en Filologia Catalana i màster en Llengua, Literatura i Cultura Catalanes per la URB. Es dedica professionalment a la política lingüística universitària. Concretament, és secretari de la Comissió de Política Lingüística de la Universitat Rovira i Virgili i secretari de la Comissió de Llengua de la Xarxa Vives d'Universitats. També fa activisme per la llengua i actualment forma part del grup impulsor del projecte Ciutadà Valls per la Llengua. Per tant, tenim en nosaltres una veu autoritzada pel que fa a temes de llengua. Jordi, benvingut. Les teves són. La primera pregunta que et faré. Com a lingüista que ets i amb experiència professional en el sector educatiu, creus que la llengua catalana està en declivi a nivell de societat a Catalunya? Hola, tardes a tothom. Se sent bé? Sí? D'acord. Doncs bé, d'entrada, un agraïment també per haver-me convidat a treballar amb el Tuent i també la bona per la feina que feu. I
compartir la taula amb el Pere, amb l'Agustí i la Marga, i gràcies a la gent que heu vingut també. Doncs bé, la resposta a aquesta, que la resposta a la pregunta, suposo que la podríem contestar tots els que som aquí, no? Per tant, ara podria passar-nos al micro, però bé, ja faig jo de portaveu de tots vosaltres. I sí, és evident que l'ús social del català està retrocedint, de fet és un tema bastant d'actualitat, no? I per tant tenim una sèrie d'indicadors en diferents àmbits d'ús que així ho mostren. Hi ha un cert debat si aquest retrocés doncs, se l'ha de qualificar d'emergència lingüística o se l'ha de qualificar doncs, d'un retrocés delicat i preocupant. No? No deixen de ser etiquetes diferents, no? Que comparteixen doncs, una evidència que és que l'ús social del català està retrocedint. No? En aquest tema és important, però, acostar-nos-hi de manera no categòrica, de manera no dicotòmica, allò de blanc o negre, no? Perquè és una situació complexa, que hi ha moltes dades, hi ha moltes variables, es pot analitzar de moltes maneres, et pots fixar en dades negatives, però també et pots fixar en dades positives. El català té doncs, una transmissió intergeneracional, té aspectes positius en aquest sentit, que ens volen fer ser optimistes, però també hi ha dades negatives evidents, com els que esmentàvem, doncs, de descens a l'ús social. No? És difícil parlar-ne també des de l'objectivitat, perquè tots nosaltres hi estem molt implicats, no? Però sí que és important, sobretot, analitzar bé les dades, saber bé què passa, més que res per reaccionar-hi, perquè el que ens interessa és reaccionar-hi a aquest descens evident de l'ús social. No? I què és el que passa? Doncs bé, el que passa, però que ho sabem, és que hi ha una sèrie de factors que condicionen negativament el futur del català al seu territori. Això, doncs, a vegades quan es parla de les causes justes i tot això, hem de recordar sempre que la nostra és una causa justa, perquè és una causa per la diversitat, per preservar la diversitat lingüística al món, perquè el català es parla aquí, els països catalans hi ha lloc més, per tant, la lluita pel català és una causa justa en aquest sentit. No? Doncs bé, aquests elements que condicionen negativament el futur del català doncs són de caire polític, són de caire demogràfic, i també n'hi ha altres tipus, de canvis de culturals, etc. Però no en parlaré de tots, sinó em centraré a fer una referència ràpida als polítics perquè són importants els factors polítics. A vegades hi ha qui els oblida o els deixa davant i realment doncs, els factors polítics són a la base de la situació de la llengua perquè el català pateix una minimització lingüística per part de l'estat espanyol. Una minimització que està fonamentada amb la ideologia del supremacisme lingüístic del castellà respecte del català. I això doncs, es tradueix en un marc legal, com bé sap el Pere, del tot advers pel català, però també en una acció política quotidiana de l'estat espanyol en molts fronts, que a vegades no en som del tot conscients, que tenen com a conseqüència que l'única llengua imprescindible per viure a Catalunya és el castellà. Per tant, els factors polítics hi són, i no els heu d'oblidar perquè tenen molta importància. També per damunt de sobreposats aquests factors polítics doncs hi ha els factors demogràfics, i els factors demogràfics són rellevants perquè d'alguna manera ens ajuden a entendre aquest descens de l'ús social. No? És evident que la immigració que hi ha hagut a Catalunya en les últimes dècades, doncs té una repercussió directa en els àmbits d'ús. A veure, podríem parlar de moltes dades, perquè n'hi ha moltíssimes, no? Però, per exemple, doncs, si comptem els percentatges de llengua habitual, que és un percentatge que es té bastant en compte per valorar la vitalitat de la llengua. El 2003, en aquestes enquestes que es fan a la població, hi havia gairebé un 50% de la població catalana que es podia considerar com a llengua habitual. Llengua habitual no és la llengua inicial en què una persona aprèn a parlar, sinó que ja és la seva llengua
que considero com a cultural, eh? Que per mi, perquè hi ha molta gent, hi ha un grup de gent que és llengua inicial castellà, però que ara ja tenim com a llengua habitual català, eh? Per tant, hi ha més gent que té llengua habitual, en aquest sentit. El llengua habitual, les persones que s'autoqualifiquen com a persones que parlen habitualment el català, de manera majoritària. Deia el 2003 eren el 50%. Al cap de 15 anys, el 2018, el percentatge baixa al 36%. Estem parlant ara, estem en aquests percentatges, no? 36%, som el 36% de catalanoparlants. Però malgrat aquesta baixada percentual, en nombres absoluts, hi ha més persones en habitual. O sigui, en 10 anys, del 2008 al 2018, pugen 110.000 persones de llengua habitual. Evidentment, això s'explica, com deia, per la vegada, doncs, de població nouvinguda, no? És evident que això té alguns efectes en l'ús social del català, sobretot tenint en compte la norma de convergència lingüística al castellà que tenen els catalanoparlants. Aquest és un terme científic que es fa servir, i ja sabeu tot segurament, doncs, per explicar el que passa, en el que els passa, o ens passa, ja no, però molta gent sí, 8 de cada 10 catalanoparlants, 8 de cada 10 catalanoparlants, o sigui, el 80% de catalanoparlants abandonen el català i es passen al castellà quan veuen una persona que té un color de pit diferent, o quan se'ls comença a parlar en castellà, aquella persona no només entén el català, sinó que parla, segurament. No? Però bé, el 8 de cada 10 catalanoparlants abandonen el català. No? Doncs bé, quan pensem en aquesta nova població que comentàvem, clar, hi ha una part nova, hi ha una part d'aquesta població nova que ha après el català i que el parla habitualment. Hi ha una altra part important que no. L'última dada que, per exemple, els nascuts fora dels països catalans de la resta de l'Estat, el 40% dominen el català i el 15% ja el tenen com a llengua habitual. Dels nascuts a Hispanoamèrica, el 30% ja dominen el català, el 7% el tenen com a llengua habitual. I dels nascuts a la resta del món, el 25% ja dominen el català i el 10% ja el tenen com a llengua habitual. Per tant, el català té una certa capacitat d'atracció respecte a la gent que no el té com a llengua inicial, però aquests nous parlants no són suficients en proporció per compensar aquestes dinàmiques demogràfiques. No? Dit d'una altra manera, mantenir-se en termes absoluts, que és el que fem, en termes absoluts, en parlants de català, no és suficient per mantenir-nos en termes relatius. No? I això què comporta? És un problema no mantenir-se en termes relatius? És un problema ser el 30% només? Doncs sí que és un problema, perquè això és el que causa el descens en l'ús social del català. Hi ha estudis que demostren que quan en un espai social determinat hi ha una proporció de catalanoparlants baixa, l'ús del català cau en picat. L'ús social del català cau en picat. Per exemple, estudis en patis d'escoles. No? Quan hi ha un estudi que diu que això, que quan en els patis de les escoles la proporció de catalanoparlants és inferior al 30%, el català queda invisibilitzat. O sigui, els catalanoparlants no es reconeixen entre ells i per tant no s'utilitzen. I això no només passa en l'àmbit escolar, això es pot extrapolar en altres àmbits d'ús social. No? Per tant, per això és important. Per això és important els termes relatius, podríem dir. No? Podríem parlar una estona, jo, vosaltres i tots d'això, perquè tots ho vivim i ho sabem, no? Però què cal fer davant de tot això? No? Doncs bé, podria donar-vos el micro també. El que cal fer és que el català necessari. O sigui, perquè una llengua aconsegueix nous parlants, perquè nosaltres el que necessitem ara és nous parlants. Per què? Doncs perquè com a societat no hem sigut capaços, no hem tingut la capacitat, pel que sigui, d'acollir en català aquestes noves persones. No és culpa de les persones que tenen, és culpa nostra, perquè no estem
el que sigui, hem parlat de factors polítics, factors més actitudinals, no hem sigut capaços de poder-hi contra català. No? Per tant, hem de guanyar nous parlants, i per guanyar nous parlants necessitem que el català sigui més necessari, li hem de donar més vol, que la gent no el vulgui aprendre. Per tant, ha de ser necessari per treballar. Però no només per treballar amb la sessió, el català ha de ser necessari per treballar amb una empresa, amb una botiga, a tot arreu. No? Ha de ser necessari per estudiar. Ha de ser necessari perquè t'entrevistin a TV3. Ha de ser necessari per anar per fer qualsevol gestió. Això és, aquesta és la lluita que hem de tenir. I per fer això, doncs ens calen crear més espais per facilitar l'ús del català, més oportunitats per a l'autorització del català, no només pels aprenents, per la gent que el vol aprendre, és a dir, aquests nous catalanoparlants que volem guanyar, sinó també pels catalanoparlants. Com vist abans, els mateixos catalanoparlants necessiten espais d'ús per parlar-ho, no? No han d'estar en aquesta minoria, no? Algú de vosaltres pot pensar, tot això són molt bons propòsits, és molt fàcil fer aquestes reflexions retòriques, com féssim, no? Però com se fa tot això? Doncs tot això es pot fer. O sigui, tot això no és impossible. Només cal pensar-ho, només cal planificar-ho i executar-ho. A tot arreu del món hi ha experiències positives de recuperació de la llengua i polítiques lingüístiques eixides. Per tant, és evident que ho podem fer. És evident que ho podem fer. I és evident també que calen fer polítiques que potser no hem pensat mai que mai havíem dit que això qualificaríem com a polítiques lingüístiques, però que les necessitem en relació amb la demografia. I potser algun de vosaltres s'estranyarà quan digui això, però necessitem fer polítiques per reforçar la natalitat. O sigui, no pot ser que a una dona li costi tant, o sigui, no tingui prou suport social per tenir fills. Ha de ser més fàcil tenir els fills, més a més infants que no parlen. Necessitem també replantejar el model socioeconòmic que tenim per no requerir immigracions massives cada 3 o 4 dècades. És un problema de model socioeconòmic. Esclar, tot això és evident que serà més senzill quan tinguem un estat propi. No? Això tots en som conscients, perquè doncs, en un estat propi doncs, podrem fer les polítiques lingüístiques que sobiranament decidim i bé, és una evidència doncs, clara, no? Vull dir que la minimització lingüística del català per part de l'estat espanyol, quan s'acaba? Quan hi ha una forma de parlar de l'estat espanyol. Quan s'acaba la repressió política? S'acaba quan hi ha una forma de parlar de l'estat espanyol. Bé, això és així, no? Però bé, és així, segons la política, evidentment, no? Però, clar, al mateix temps no podem esperar a tenir la independència, perquè la independència no la tindrem a final de gener, ni mig febrer, no? Anem una miqueta. Per tant, no ens podem esperar un minut més per posar-nos a treballar, per aturar aquests indicadors, no? Però és que no és que no ens puguem esperar, és que per enfocar-nos per treballar, per fer realitat la República Catalana, també ens va bé empoderar-nos per defensar el català i millorar, i agafar força i avançar. O sigui que, tant si vols la independència com si no la vols, és moment ara de posar-nos a treballar pel català. Suposo que heu sentit també els mitjans aquests dies que s'ha presentat que la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat ha presentat el Pacte Nacional per la Llengua, si no ho heu sentit doncs ja se n'ha sentit. Jo crec que aquest és una bona reacció des del punt de vista institucional. És una bona reacció perquè pot ser una eina per implicar la societat en aquesta reacció que afortunadament s'ha produït arran doncs, de fer públiques doncs,
les dades actives, no només en l'àmbit educatiu, que és el que es parla més, sinó en altres àmbits, no? Per tant, aquesta és una bona iniciativa i tots, des de la societat civil i des de les, tots hem de reforçar, però no ho deixem tot en mans dels polítics. No tot s'ha de deixar en mans dels mestres, dels polítics, no. Això requereix la implicació de tots nosaltres de manera individual i de manera no només individual en la feina que faci cadascú, sinó també organitzant coses a escales locals, a escales sectorials. Necessitem aquesta reacció col·lectiva per millorar la situació del català i amb la consciència que és del tot possible. O sigui, que quan us diguin que no és possible, no és veritat. Des del punt de vista de política lingüística, la situació del català es pot revertir. Es pot revertir, però clar, si necessita destinar-hi recursos econòmics i sobretot es necessita fer un canvi actitudinal, perquè el català se'n sortirà si canviem d'actitud des del punt de vista personal. Això, ni que sigui una frase, un argument molt repetit, és importantíssim, és importantíssim. Fins que no decidim personalment, fins que no ens autodeterminem nosaltres, fins que ens podem autodeterminar amb el tema de la vida, fins que cadascú no decideixi autodeterminar-nos, difícilment podrem augmentar la societat del català. Perquè a part damunt de la mobilització política hi ha també aquesta actitud tan negativa que tenen molts catalanoparlants de condemnar diàriament la llengua catalana canviant-se al castellà. No? Bé, no sé si he dit tot el que volia dir, però ja m'ho diré. Gràcies, Jordi. La següent pregunta que volíem fer, d'alguna manera la tenim resposta, però bé, en qualsevol cas, tu has dit, vivim en un país on hi ha un elevat nivell d'immigració i on es parlen diferents idiomes. Digue'ns, què penses de la cooficialitat de les llengües en un mateix país? S'han de protegir totes les minoritàries? Sí, efectivament, ja ho sabeu, hi ha 300 llengües que es parlen a Catalunya i penso que s'han de protegir, s'han de respectar totes aquestes llengües. Són un tresor cultural importantíssim i això no només ha de ser una proclama retòrica, sinó que crec que s'hauria de traduir, s'hauria d'explicitar en un article d'una Constitució, de la futura Constitució de la República Catalana, en què es fes constants, que es digués que es vol preservar i es vol respectar la diversitat lingüística present a Catalunya. En relació amb l'oficialitat, doncs bé, jo penso, i aquesta és l'opinió, perquè amb això doncs, ja sabeu que hi ha moltes opinions i totes tenen molt bons arguments. La meva opinió és que les llengües oficials de Catalunya haurien de ser el català i l'aranès. Haurien de ser oficials als respectius territoris. Evidentment, en el cas de l'aranès, doncs, hi hauria d'haver també els usos oficials a les institucions comunes, les institucions generals de la República, i aquestes doncs, haurien de ser les dues llengües oficials. I també crec que el castellà hauria de tindre reconeguts alguns usos oficials. O sigui que soc partidari d'una oficialitat asimètrica on es garantís l'oficialitat plena pel català i l'aranès en els respectius territoris i alguns usos oficials pel castellà. Clar, el tema aquest de l'oficialitat, no sé per què dic a Tarragona, bé, cada dia perquè treballo aquí, però som treballs, però sempre que faig un acte a Tarragona, doncs intento colar una cita de l'Antoni Rovira i Virgili, perquè és un il·lustre tarragoní, que és un, en el tema de la llengua, doncs és un gran pensador. No? I bé, la cita per avui és aquesta, no? Que l'Antoni Rovira i Virgili va dir que la llengua és la nostra millor bandera. La llengua és la nostra millor bandera. Una bandera sonora, va dir. I això
És una frase que m'agrada perquè il·lustra molt clarament que la llengua no té només una funció comunicativa, sinó que té una funció identificadora molt clara. Per tant, al capdavall, el que està a les Constitucions és plantar una bandera. Es planta una bandera perquè arreu del món el que fan les Constitucions és declarar la llengua oficial, quan declarar la llengua oficial estan dient que aquella és la llengua de l'Estat. O sigui, que aquella és la llengua en què l'Estat s'identifica. Evidentment, també és la llengua en què l'Estat es comunica amb els ciutadans, això és la llengua de la comunicació entre els cossos públics, però té clarament l'oficialitat, aquest element identificador. Hi ha una experta en dret lingüístic, que és la doctora Emma Pons, de la Universitat de Barcelona, que ha estudiat molt doncs, aquests temes de l'oficialitat lingüística, també comparada amb les constitucions de tot el món, volia compartir-vos breument algunes de les conclusions de la doctora Pons en relació amb aquests temes. No? Són concretament quatre conclusions. La primera, que trobo que poden ser útils per quan ens afrontem amb les preguntes aquestes, doncs està bé també saber què pensa la gent que ho ha estudiat, la gent que ha comparat totes les constitucions del món en relació amb les llengües. No? Una primera conclusió és que en normativa internacional no hi ha un criteri vinculant que obligui a declarar una o més llengües oficials. No hi ha doncs, una directiva internacional ni res de tot això que digui que s'hagi de fer d'una manera o d'una altra, perquè d'alguna manera són actes de sobirania. O sigui, cada estat decideix si fa una llengua oficial, si en fa més d'una i com ho fa. No? Una segona conclusió és que el concepte de llengua oficial és el més habitual. Sí que algunes constitucions utilitzen d'altres, com llengua nacional o d'altres, hi ha molta terminologia, però la més estesa és la de llengua oficial, la que es fa servir més per aquesta vinculació que deia de la llengua amb l'Estat. També és veritat que en alguns casos, no gaires, les xifres per aquí, en alguns casos no hi ha una declaració, no hi ha un article a la Constitució sobre les llengües, o sigui, no està clara cap llengua oficial, no hi ha clàusules lingüístiques de la Constitució. No? Però això, a banda que siguin pocs casos, a la pràctica el que hi ha una oficialitat de facto. O sigui que són o bé països que ja tenen, que només hi ha una llengua, el Japó, per exemple, no cal ni que diguin quina és la llengua oficial perquè només n'hi ha una, o d'altres en què ja hi ha doncs, una tradició de fer servir la llengua, com els Estats Units, no? Que plantegen altres coses, o bé, doncs, hi ha casos en què hi ha una normativa infraconstitucional i per tant, doncs, la mateixa Constitució no apareix, no? Però, en la majoria de casos, en tots els nous estats que van sortint, també a la Europa, doncs, es declara llengua oficial de manera que apareix a la Constitució, no? I una tercera conclusió, que crec que és molt important, per tant d'altres, és que quan es declara una llengua oficial es produeixen uns efectes expansius per la llengua que es declara oficialment, que fa que aquella llengua pugui ser una llengua d'ús normal, o sigui que se la valida per molts usos, no? Potser no per vistos, i fins i tot posa l'exemple del que pots que una República Catalana, doncs l'oficialitat del castellà li podria atorgar en casos de sentències de tribunals doncs més drets i prerrogatives. No? Per tant, en aquest sentit, és per això que jo penso que seria millor no fer una oficialitat simètrica català i castellà perquè no podríem blindar, no podríem protegir prou bé la llengua catalana, que és la que té doncs, unes necessitats sociolingüístiques de recuperació tant ara com quan es faci efectiva la República. I finalment, l'última conclusió, i també molt important, és que el concepte d'oficialitat és molt variable, o sigui, és molt adaptable a les constitucions
arreglar molt adaptable a la situació sociolingüística de cada país. I això què vol dir? Doncs bé, doncs vol dir que tampoc no ens hem d'obsessionar amb aquest tema de l'oficialitat. No ens hem d'obsessionar en el sentit que podem travar una arquitectura de l'oficialitat lingüística que ens serveixi a nosaltres, com la que posava un exemple, no? Modulant territorialment l'aspecte aquest del català i del més, cadascú el seu territori, modulant funcionalment doncs, el tema del català i castellà, garantint doncs, l'oficialitat tant del català i alguns usos oficials pel castellà que respecta els drets lingüístics que estan parlant plenament, també pot haver una modulació temporal, que és important, i deia que doncs, no és el més important en termes de facilitat, perquè el més important és la política lingüística que fem amb la República Catalana. I quan parlo de política lingüística em refereixo a allò del model socioeconòmic, a la política demogràfica, a la natalitat, a la política lingüística estricta, de fer coses per millorar la situació del català. Això és important. Per fer això necessitem doncs, una oficina lingüística que ens serveixi per això, com aquí he posat com a exemple. Però sense la política lingüística ja pot ser oficialitat que no n'hi ha cap. Per tant, l'oficialitat lingüística ens va bé, és molt important al servei d'això. Bé, ja està. No dic més. Moltes gràcies, Jordi. Bé, ara hem tractat els dos temes i ara el que sí que voldríem, que és bàsic també, si hi hagués alguna pregunta d'algú de vosaltres, els dos ponents. Bé, farem una mica per ordre aquí. Jo crec que si t'aixeques i parles una mica de Walter, ens sentim. Bé, bona tarda. Dos preguntes ràpides, o Pere i una pel Jordi Alcorrí. Pere, tot el que surti del debat constituent servirà perquè el nou estatut, la nova Constitució, els parlamentaris o els que siguin els pares del Bàtria ho tinguin en compte? I el segon, el nomenament de jutges, que en teoria sembla que sigui l'Unió, els hauria d'anomenar el mateix poder judicial o l'òrgan judicial, no? Si fóssim a Catalunya independents d'aquí poc temps, això no ho podria permetre, perquè tots els jutges serien espanyols. Per tant, això hauria de ser una fase quan ja siguem independents, que el poder judicial, el moment hi és, però també amb el Parlament, que també és un petit, no? I llavors, pel Jordi del Farull, jo crec que la llengua oficial no s'hi ha d'haver una, bé, dues, català i albanès, com ho he deixat, que pot molt recordar, i tots els mitjans oficials de la Generalitat, la ràdio i televisió, sobretot la ràdio i la televisió, haurien de ser en llengua catalana. I els invitats, que els enganim, tot i molt de priorització, i tots els crèdits de noies, són substituïts. No tan fàcil com això, el que passa que no ho té. Sí. A veure, Joan Maria. La primera, bueno, és curiós, la primera està que és un problema de mètode. No sé els promotors de tot això exactament quina idea tenen, però tots som els pares de la pàtria. S'han acabat els pares de la pàtria. O sigui, la primera base és que no n'hi ha de pares de la pàtria. Som tots. Sí, però el primer que hem de fer és creure'ns que som nosaltres els pares de la pàtria. I els que estiguin en nom nostre prenent decisions, han de tenir clar que les estan prenent en nom nostre, no que ells les prenen per nosaltres. Per tant, per mi, aquest debat és molt important pel que dèiem de l'empoderament, no? Que és potser una mica el que hagués explicat a Gabriela. És a dir, tot això que estem fent, tot això que està fent aquesta gent, és justament convèncer la gent que el poder radica en la gent i que els que estan exercint el poder l'estan exercint en nom de la gent. Per tant, els mecanismes que regulin aquesta nova Constitució han de permetre que això sigui així, han de garantir que això sigui així. Com es podrà efecte? Escolta'm, m'estàs preguntant quasi bé com i quan se proclamarà la República, fixa't bé. Jo això no ho sé. Ara, el que és molt important és que tots els catalans ens sentim partícips de la Constitució que haurem de fer, perquè
Som nosaltres que hem de decidir com ens hem de governar, com hem de gestionar aquest estat, com volem que la gent visqui i tingui regulat el seu sistema judicial, sanitari, d'educació, de cultura, d'econòmic, de fiscalitat, etc. Tot això ho hem de fer entre tots. En la mesura en què hi hagi poca participació de la gent a l'hora de decidir quina és aquesta llei suprema, vol dir que haurem deixat d'exercir la nostra sobirania per passar-la amb una gent que potser no l'exercirà de la manera que seria l'adequada. De manera que hem de preparar-nos per l'eventualitat que el text o el debat que s'hagi generat, qui arribi al moment de prendre una decisió sobre quina és la norma suprema que ha de regir la pública, hagi tingut en compte la gent. Per això, insisteixo, els pares de la pàtria són tots. No? En relació a la segona pregunta que deies, que el comentari de... Primer, dues coses, i enllaçant una mica amb el que jo havia comentat. La primera és que a mi el model que m'agrada és justament un model avançat on es dona per sentat que el que mou l'administració de la justícia és impartir justícia, no altres condicionants, d'acord? I això requereix una maduresa democràtica i cívica molt important, que hi ha països que, com que tenen molta tradició de molt de temps, ja la porten en el seu ADN. Nosaltres l'estem treballant. A mi m'agradaria que em diguin això. Si en aquests moments es proclamés la República, fixa't bé que t'he parlat d'un model alemany, insisteixo, aquest és una opinió personal, en el que la preparació tant d'advocats com d'acadèmics, coneixedors del dret com de jutges, és tan alta que qualsevol d'ells pot assumir qualsevol dels papers. Hem de procurar, en el moment en què això es produeixi, que allí on no arribin els jutges professionals puguin suplir aquestes funcions gent del món acadèmic de l'exercici del dret amb prou categoria i amb prou fonamentació professional i coneixements tècnics com per poder-ho fer. Estic segur que trobaríem la manera de fer-ho amb totes les garanties per la ciutadania, amb totes, perquè tenim bons acadèmics, tenim bons advocats i advocadesses i tenim, encara que no ens ho sembli, bons jutges. Per tant, el que hem de fer és optimitzar-ho tot això, quan arriba el moment. Sí, estic d'acord amb el tema aquest del subtitulat, és una bona eina per, també des del punt de vista d'autocentrar-se, no? O sigui, no hem de pensar necessàriament que tothom entén el castellà en aquest cas, o sigui, podem trobar, pot haver-hi gent que no entengui o no sàpiga prou i per tant, doncs, des d'aquest punt de vista, doncs, em sembla bé que és una bona pràctica. Des del punt de vista que comentaves de les llengües oficials, clar, aquí, si ho recordeu, perquè hem viscut tantes coses que al final ja no ens en recordem de tot, no? Però el setembre o l'octubre del 2012, quan començava, no sé si m'ho dic, el procés, doncs, els líders independentistes d'aquells moments, primer l'Artur Mas i després l'Oriol Junqueras, doncs, van sortir de seguida a declarar públicament que les llengües oficials de la República serien el català i el castellà, de manera simètrica, com dic. Hi va haver un debat intens en tot aquest tema, no? Però vaja, ja d'entrada es va dir això, segurament també doncs, amb motius tàctics també, no? per guanyar doncs, un referèndum, i també estratègics fins i tot, no? per pensar en la futura estabilitat de la República, de la República, no? però és evident que allò va marcar una miqueta les posicions, no? I es va tancar el debat, algú va tancar, no? En aquest cas els líders, no? Van tancar el debat de seguida, no? Donant per entès que, o donant per suposat que tothom hi estaria d'acord, no? Aquest debat, com sabeu, ha anat continuant, no? I hi ha hagut sempre dues posicions. Una és la que deia doncs, que davant aquesta llei és castellà, que parla castellà, i les oficials, totes dues, de manera simètrica, i una altra que deia doncs, que només el català, ara no parlo de la llengua, només el català, llengua oficial,
N'hi havia una tercera, potser, que deia, que recordo el Vicent Partal, doncs, que hi havia fet articles editorials en aquest sentit, que deia que no, cap llengua oficial, no, perquè podria ser un interlocutor molt interessant, però bé, a la pràctica això també era una manera de... se sumava a l'argument de que no el català fos oficial, no? Era una altra manera de fer. I bé, són les dues posicions que hi ha hagut fins ara, però totes dues tenen arguments sòlids i és difícil de dir doncs, que clarament una és la millor que l'altra, no? Perquè ara no podem despatxar ràpid, però aquí hi ha molta documentació de darrere. I bé, jo penso que per això proposava aquesta, no? És com una proposta que garanteix el criteri territorial, que per nosaltres és el primer, català i aranès, i també garanteix l'aspecte sociolingüístic per un futur del català, però al mateix temps, bueno, perquè també la República no es pot tenir els drets, que han estat de garantir aquests drets que tenen com a castellans parlants, i per tant que el castellà també tingui uns usos oficials, però que aquests usos oficials no siguin els mateixos que els del català o que els posat ara. Bé, ara potser més s'ha dit, no sé si la català, bé, com que has dit això només una llengua oficial, era per una cosa. No, perquè, ho deia perquè sempre, quan ara tens l'altre aquí, i aquí estem envoltats de grans, i per tant, que si quedaríem... Sí, sí. Una altra pregunta allà baix hi havia, no? Va, Eli? Hola, és la pregunta que jo volia fer és amb aquest senyor que ha fet. A veure, teniu estudiat, planejat, pensat, per exemple, el sistema judicial, no? Quan siguem ja república, se suposarà que tothom que és jutge, tothom que està en el fons de llei i tot, evidentment és un professional i no està influenciat per cap qüestió política, no? O pensament, o ideologia. Però llavors què passarà? Passarà com els Mossos, que els guàrdies civils no es van depurar i aquestes infotocines i aguantarem entre les jutges corruptes? Sí. Jo entenc la preocupació de la gent, però jo insisteixo, vull dir, és a dir, l'altre dia hi va haver un article, no recordo qui ho va fer, que l'han publicat a l'Web i que era magnífic, que explicava, i ho explicava molt bé, que en aquests moments tenim dues classes de justícia. Tenim la justícia normal, que busca la gent, la que resol conflictes, la que jutja els delictes, la que empara la gent davant de les arbitrarietats de l'administració. Hi ha una justícia que funciona i funciona bé. Funciona lenta, podria funcionar millor, però és bastant justa. És a dir, els jutges són bastant justos. Sumint. Jo sempre he dit una mica com els advocats. Normalment hi ha dues classes d'advocats, els que es miren els assumptes i els que no se'ls miren. Doncs amb la justícia passa una mica el mateix. Però després hi ha una altra justícia, que és quan hi ha temes independentistes o temes de llengua, i aquí sí que es trenca radicalment aquest equilibri i aquesta, veritablement, aquesta neutralitat que s'espera del qui administra justícia. No? Perquè prima, i això fins ara no s'havia donat, i hem de trobar un punt d'inflexió d'això, i penso que convé començar a parlar obertament. Això es produeix des del judici, del procés del Tribunal Suprem. Quan l'arbitrarietat en la que el president del Tribunal Suprem, de la sala del Marchena, va dirigir les sessions del judici, no solament cometia arbitrarietats i va impedir l'exercici dels drets fonamentals de defensa en algun dels processats, sinó que va fer una cosa molt pitjor. És que tots aquells jutges que fins ara eren bons jutges, que aquells jutges que fins ara impartien justícia de manera correcta, de manera racional, de manera neutral, van veure que no passava res si deixaven sortir el dimoni que porten dins i actuaven com havia actuat Marchena. I a partir d'aquell moment,
aquell exemple que va posar el Tribunal Suprem, per tant, que estem parlant del Tribunal Suprem, a l'òrgan més alt jurisdiccional de l'estat espanyol, qualsevol jutge es va creure en el dret d'actuar amb la mateixa arbitrarietat que actuava aquell senyor. I això és el que està passant avui. Però, insisteixo, passa només quan estem parlant de temes relacionats amb l'independentisme i amb temes relacionats amb Catalunya. Però que és la majoria, no? Bé, insisteixo, quan hi ha un problema entre un banc i un usuari, o quan hi ha un problema entre l'Ajuntament de no sé on i un administrat, o quan hi ha un problema entre dues societats que es barallen, aquesta administració de justícia és magnífica, és neutral. Si ets català, no. Fins i tot a vegades si ets català. El que passa que, clar, doncs, després surten temes com el de Foment i com coses d'aquestes, Com ho podem tallar això? Només hi ha una, deixant de ser espanyols. Vull dir, en la mesura que no tinguin la cobertura... Us explico una anècdota molt estúpida. Ahir me van notificar una providència del Tribunal Constitucional amb un recurs d'empara que tinc plantejat per una inadmissió d'un recurs de cassació davant del Tribunal Suprem contra una sentència del Tribunal Suprem. Bé, aquesta sentència que estava impugnant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya conté, en bona part, uns quants paràgrafs que estan en català. Doncs el Tribunal Constitucional m'exigeix a mi que tradueixi una sentència a l'espanyol, al Tribunal Constitucional, no al Tribunal de Burgos. El Tribunal Constitucional espanyol m'exigeix a mi que tradueixi una sentència que ha fet el seu Tribunal Superior de Justícia de Catalunya perquè hi ha uns paràgrafs que són en català. Aquesta és la justícia que podem esperar. Per tant, amics, no tenim gaires opcions, I volia fer una pregunta. A veure, demogràficament, no? S'ha observat molt, també hi ha hagut molts nouvinguts i tot això. Però jo crec que el problema del català és la culturalització que hi ha del català. Ja és veritat que molts d'aquí, quan a les nostres feines i això, sempre canviem, o els estereotips que tenim, no? Una persona de color, ja li parles en castellà, quan no és així. Però també crec que ja, per exemple, ens falta molt cinema en català, llibres en català. Les noves generacions estan tot el dia a les xarxes socials, estan en les noves plataformes digitals, clar, el Netflix, això, tot el que sigui, és tot en castellà. Llavors, per molt que tinguem demà la República, que tindrem algun dia, clar, si no es fa un treball constant, per exemple, la Generalitat, i ho va retolar en català, d'on ve? O sigui, què? No estan complint, fan lleis, però no les compleixen, no? És això, més o menys, una observació. Sí, no, molt ràpidament, perquè és tota la raó en el sentit que tot això que has comentat, l'audiovisual és un camp especialment important i per tant hi hem d'actuar. I també és veritat que en els últims anys hi ha hagut una deixadesa des del punt de vista institucional, que no només en l'àmbit de l'educació, que és el que ha sortit en més llocs, sinó també en altres àmbits. Per tant, és el moment de posar-nos les piles i nosaltres també ho hem de fer com a ciutadans. O sigui, la nostra feina no és només levantar-nos a les xarxes, no. Hem de ser actius, hem de ser vigents, hem de fiscalitzar els nostres polítics i hem de ser exemplars també. O sigui que necessitem un canvi de mentalitat nosaltres individualment hem d'actuar. Però tot el que sí, aquí només un comentari per la... i ara parles tu. Sense ser especialista en lingüística, però en el moment que tinguem l'estat català, tot això canviarà. Perquè totes aquestes grans empreses que ens veuen com una regió d'Espanya, doncs bueno, hi ha l'espanyol. Dinamarca té menys població que parla danès que no Catalunya que parla català, o que Espanya que parla català, però ni ens consideren. Per tant, el que hem de fer és anar directes a tindre el país català i llavors hi haurà menys problemes de negociació amb aquestes grans empreses, tot aquí. Sí. Que jo volia dir que quan sigui a la pública també els partits ho han de canviar. Els partits que es basen en el règim del 78,
Llavors, som partits de Catalunya, però tu ets el règim aquest o l'altre. Jo demanaria que fossin llistes obertes, els partits, no canviats totalment. Després, l'altra pregunta és això, que el català hauria de ser oficial i l'altre més. Perquè som 10 milions de catalans, m'encanta, no? En altres països catalans hi ha altres llocs, no? Però la nostra llengua és la nostra llengua pròpia, el castellà, potser dir, però oficial sobre el català, que es mandaran. Potser dir que l'altra noia tenim molta immigració, no s'ha fet res de parlar català i és una llengua molt secundària. Per tot això, a vegades es pot dir que has de dir, sobretot a la hora de dir, que és això. I aquí no, per aquí no anem bé. I la TV3 no es pot lluitar molt, que n'hi hauria de ser, doncs hi ha més programes, perquè quan tenim els fills petits, potser la bola d'entrada, fer altres coses, i potser en català. I ara això s'ha perdut uns carrers, doncs també, que n'hi està lluitant. Abans de que contesteu, la primera de les preguntes que feia els partits, dintre del qüestionari del debat constituent, ens pregunta com volem que sigui, si llistes obertes, si llistes tancades com ara. Per tant, us animo a que ho registreu, entreu en el qüestionari i respongueu. I com deia el Pere abans, com més gent siguem, que diguem als nostres legisladors com volem que sigui el futur, la manera de viure en el futur i les lleis, millor. Si som 2.000 persones que contestem, eren, bueno, uns altres que volen una ILP, no? una iniciativa legislativa popular. Però si som 50.000, 100.000, 200.000, la cosa ja canvia. Per tant, animeu-vos, traiem-nos la paresa del damunt, entrem, registrem-nos i contestem. I després això, contestant una pregunta que es feia aquí, es presentarà en el moment adequat, pot ser a finals d'aquest any o començaments del que ve, al Parlament de Catalunya, perquè quan hi hagi una assemblea constituent, aquest document que hi haurà les respostes i l'estadística de totes les respostes fetes pel poble de Catalunya, que la tinguin en compte. I a base d'insistir, insistir, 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 ens farem sentir. És l'empoderament que dèiem abans. La sobirania la tenim els ciutadans del carrer. Després tindrem un país sobirà, però hem de dir nosaltres com volem que sigui aquest país. Per tant, us animo que entreu, registreu i contesteu. Ara hi ha una pregunta aquí. Àgata, aquest senyor. Sí. Jo, molt breument, perquè vull felicitar a tots, perquè ja no m'he sorprès, com si vinguéssim un altre país. Saps? Si vols que treballes a l'hora de bé. Quants professors som?
Ara ja governem, tenim una estabilitat, Esquerra Republicana, tenim aquest xiquet, el Superman a Madrid, Esquerra Republicana, el Superman aquí, un carrer allò, que és un traïdor. Bueno, no fem un debat, no fem un debat polític ara perquè no és el cas. Exigim als que estan governant, que són independentistes, que ens ajudin. Que ens ajudin a demanar més. Però jo tinc gust que dic tu. No es poden ajudar. Molt bé. Agata, l'última perquè ja són les 9. Jo, pel tema llengua, crec que el que hem de continuar siguent és activistes en la llengua. Si som el 36% que tenim la llengua com a habitual, imagineu-vos, 36% de la població catalana activistes per la llengua, no ho paren ni Déu, és que no necessitem gairebé ni l'estat propi. No, no dic que no ho volia, però és així, està en les nostres mans. És exigir els contractes de lloguer, de compra, dels menús dels bars, tot, a tot arreu, i tot el dia. No hem de fer que, ai, aquest, és que potser no m'entén. Informen l'edició. L'últimíssima pregunta, quina va? Jo he format part d'una comissió d'escolarització de la ciutat de Tarragona durant 4 anys. I el que he vist és que la gent de Tarragona porta els nens a la privada concertada. I la resta va a la pública o allò. Però a més, com que hem fet quecos pel tema de l'accés a la vivenda, a Sant Salvador només hi posen els que hi donen a Sant Salvador. I 4 que s'escapen a les dominiques, o que no es barregin amb els morts. I és així. I fins que no hi hagi una racionalització de l'accés a la vivenda i no tinguem lletres, no ho podrem barrejar. Ja, no, no hi podem tindre una porta que porta la nena al pal del tros, perquè és una despiesa. Llavors, clar, si la població és castellana parlant, doncs parla en castellà als patis, que és evident. Jo he estat treballant 20 anys a Sant Pere i Sant Pau, que m'ha costat molt. Però és que és així, clar, i quan veus una proposta d'escolarització queda claríssim. Perquè ens omplim la boca i els propis professionals de l'educació no portem els fills a la pública, eh? Ojo, no sigui que es barregin a tots els fills. Perquè s'ha de tenir molt clar que la pública s'hi ha de tenir. Bé, gràcies a tots per haver vingut. Ho recordo una cosa només, que són les 9 ja. El passiu aquest, el Josep Grixart, de color verd, a dins us explica com s'ha de fer per registrar el debat constituent. Si us seguiu fent la ronda, us podeu inscriure. Si algú us volgués quedar, no us estarem aquí fora, l'ajudarem a registrar. No? Té de nou els dos punts i l'ajudarem a fer la ronda.